El tema d'avui, això de les competències transversals, és un tema que no és pas nou, però que en tot cas sempre és bo parlar-ne. Jo em marcaria dos objectius. Una és intentar donar-vos claus per entendre el model i per, diguem-ne, acostar-nos a un model que en aquest moment és el paradigma en el món de la formació i de l'empresa, del treball, en el món laboral. Per tant, entendre el model i a la vegada també unes eines per poder, d'alguna manera, doncs, treballar amb ell. O sigui, entrar dins i fer-te teu treballar per competències cadascú de vosaltres en l'àmbit que vulgueu. Ja ho anirem parlant. Vale? Jo començaria fent no dues preguntes, sinó dues afirmacions, però n'hi ha una tercera. Unes afirmacions perquè d'alguna manera ens facin pensar en el món de les competències. Entenem que la competència professional s'adquireix únicament a través de la formació i l'experiència laboral? Bé, penseu un moment. I en tot cas al final en podem parlar. Bueno, si em voleu dir alguna cosa entre mig també, no em patiu. Les competències personals no s'aprenen. Les tenim o no les tenim? I a més, o sigui, és molt difícil entrenar-les. És una afirmació amb la qual podem estar d'acord o no. I finalment una tercera afirmació amb la qual heu de decidir si esteu d'acord o no en aquest moment és que les competències transversals, que ja veureu que en parlem de diversos adjectius al concepte de competència, però el de transversal és el que ens interessa més, les competències transversals són el reflex de la personalitat de cadascú. I això condiciona les persones i les fa més aptes per una tasca o per una altra. Bé, estem d'acord, no estem d'acord. Nosaltres us ho rumieu, no cal que ho digueu res en aquest moment. I en tot cas ens posem en situació. Per posar-nos en situació, res millor que un vídeo. Vale? Posem-nos en situació. De fet, parlar de competències vol dir parlar de situacions reals. Aleshores, mirem una situació que per molt que siguin dibuixos animats, té molts i molts paral·lelismes amb la realitat. Thank you.
sí, home, que pilla, no havíeu vist mai? Sí, no, no, sí, eh? No, no l'havies vist mai? Bueno, és un vídeo que ens posa en situació, en una situació i ens aporta un cert bon humor. El podem treure. Parlar de competències és parlar de situacions reals, de situacions en les quals doncs, posem en marxa una sèrie de recursos, una sèrie d'estratègies, per tant, de competències, no? Que és el que venim a parlar avui. El vídeo ens proposa una situació i ens aporta un cert bon humor. Ara anem a veure de què estem parlant. Una competència professional és un conjunt integrat de coneixements, capacitats, habilitats i destreses i comportaments laborals considerats en un sentit molt ampli, i caben els ocellots que acabem de veure, que es posen en joc a l'execució d'una determinada activitat, laboral o no. Nosaltres parlarem de competències en tant que món del treball, per tant, parlem d'activitats laborals, però no necessàriament, això anirà sortint després. Aquesta és la definició de competència. Competència, en aquest cas, aplicada a un àmbit professional. I tenim coneixements i tenim habilitats, d'aquí en parlarem de capacitats, i hi afegim la voluntat, l'actitud, la disposició, el voler fer, que és important. Jo vinc d'un món en el qual apliquem el model de competències, ho hem fet en diverses situacions diferents, però sobretot també com a una eina per donar, diguem-ne, suport a estratègies d'inserció laboral de persones que tenen especialment problemàtiques. Després veurem que el model és vàlid, per, si no tots els col·lectius, es podria dir tots els col·lectius, d'acord? Molts i diversos col·lectius. En tot cas, el concepte afegir actitud a coneixements i habilitats és una part important, per no dir la més important. Institut que pertany al Ministeri del Treball d'Itàlia, va ser l'Associació de Dones per la Inserció Laboral, SURT, qui, això, a finals dels 90, buscant un model de treball, adopta aquest model competencial que ve d'Itàlia com a una eina de treball per elles, pels seus objectius, que, com he dit abans, eren aquests, els d'ajudar el col·lectiu, en aquest cas de dones, amb especials problemàtiques per la inserció laboral i altres problemes, evidentment, però aconseguir tenir una eina que permetés treballar amb elles i tenir èxit. Per tant, apoderar les persones, en aquest cas apoderar les dones. Actualment SURT és una fundació, aquí a la web, surt.org, i d'alguna manera aquest model van ser elles qui el van portar aquí, qui el van adaptar i el van desenvolupar, i aquest és el que coneixem aquí a Catalunya en el món de l'inserció, de l'orientació i la inserció laboral. Vale? La Fina Rubio llavors era la presidenta de SURT, Marta Colomer, una de les col·laboradores de l'equip, van escriure l'any 2008 aquest llibre que és la referència. Vale? Claus tutorials, guia per l'acompanyament i el suport tutorial. Però de models de competències n'hi ha més. I si ja que som en una universitat hem de poder parlar també de com les competències, tant les competències transversals com la resta que ara anirem veient, doncs entren i se'n parla dins del que va ser la Declaració de Bolonya i concretament aquest projecte Tuning, doncs l'Espai Europeu de l'Educació Superior també parla de competències. Les entén com a coneixements, habilitats, actituds, responsabilitats que descriuen els resultats dels aprenentatges. Per tant, actualment les competències formen part del sistema d'avaluació de les universitats. També el mateix projecte Tuning doncs diu que el desenvolupament de la competència és un procés continu, que també ha de ser avaluable. Aquestes competències s'han de poder definir i han de poder ser avaluables. Per tant, doncs hem d'identificar uns resultats d'aprenentatge que, per tant, per poder-ho fer, han de poder ser observables i mesurables. Això seguim en el món de l'educació superior, que és el d'aquí.
Aquest és un quadre, després hi ha totes les fonts també i les referències, ja hi arribarem. Doncs bé, el que ens explica una mica que la idea de l'avaluació doncs, ha de pujar, ha de baixar, per tant ha de partir d'uns trets, d'unes característiques, però a la vegada de poder demostrar unes destreses, unes competències i sobretot aquesta idea del demostrar i tornar-hi. També l'educació obligatòria parla de competències. L'escola primària, l'escola secundària, l'ESO, doncs es donen en aquests, des de fa anys també, i té relació amb aquells estudis que mesuren resultats de l'educació, doncs el projecte PISA, el fet de les competències bàsiques. No només les competències bàsiques, sinó que les competències en educació obligatòria s'entenen també com el saber fer, el saber fer i el saber estar. Per tant, i aquella LOCSE, que en aquest moment, aquella llei general de l'educació, doncs que en aquest moment ja s'ha reformat diverses vegades, doncs ens parla de coneixements, per tant del saber, que serien els continguts de la LOCSE, les habilitats, les aptituds, que seria el saber fer, que serien els procediments de la LOCSE, i les actituds, el voler fer, el voler transformar, doncs que seria, que serien les actituds en el marc d'aquella LOCSE, que alguna cosa queda del que llavors es va plantejar. Bé, aquest model DISFOL, tornant al model DISFOL surt, podem dir aquí a Catalunya, doncs aquesta idea de la competència en fa també tres grans grups: les tècniques, les de base i les transversals. Això també és important perquè si no confonem les coses, nosaltres parlarem sobretot d'aquestes últimes, però les tècniques, tot allò que aprenem, totes aquelles tècniques, o per exemple en aquest moment aquí tots aquells coneixements necessaris, doncs formen part de les competències tècniques. Les competències de base, bueno, ara seguim, les tècniques fan referència a aquests coneixements tècnics específics, teòrics o tècnics específics. Per tant, vol dir que cada feina o cada estudi tindrà els seus. Aquests són les tècniques, siguin quines siguin. Estiguem parlant dels estudis o estiguem parlant de l'àmbit laboral que estiguem parlant. Mirar cap. Les competències de base és més complexa. Aquí, entre tot el que hem dit abans de l'educació obligatòria, per tant, per això fan proves, PISA fa unes proves de competències bàsiques, això és el que fan a quart d'ESO, sobretot, o cicle superior de l'ESO, i també de l'ESO, de primària, i també a l'ESO, també es fan aquestes proves puntualment, les van movent de curs, per veure, per medir. Vale? Però, a més de tenir-hi tot el que són l'educació obligatòria, per tant, després podem anar a veure quines competències, doncs també tot el que significaria entendre el món laboral, que és una mica el que estem fent avui. Però és una competència bàsica, es considera, segons aquest model, entendre com funciona el món laboral, situar-te dins d'ell. I les que ens interessarà i les que parlarem, perquè veurem que són les que tenen més valor, són les competències transversals, que per tant venen a dir que són transversals a moltes de les ocupacions o a moltes de les situacions que ens podem trobar. Això no vol dir que en alguna, i també forma part de la xerrada i del model, que en alguna ocupació concreta doncs una competència sigui més important que una altra. Va. Va. Quina idea hi ha al voltant de... Me n'he saltat una? Sí. Les competències transversals no les desenvolupem en una sola situació. I aquesta és la gràcia. Aquesta és el valor del concepte. És entendre que en les diferents situacions en les que es troben les persones, ja sigui doncs, el lleure, ja sigui la feina, ja siguin els estudis, ja sigui la pròpia família, ja sigui el fet de cuinar, ja sigui el que sigui, estem posant en marxa unes competències. I per tant, doncs això ens permet parlar de la idea de transferència. Per tant, la idea de que aquestes competències són transferibles d'un àmbit en un altre. I aquesta és la gràcia, perquè quan un està intentant fer orientació laboral i diu, no, és que jo no sé res de res. No, no, tu sí saps moltes coses, perquè bé que portes una família, no tindràs uns estudis, d'acord? Per tant, no tens unes competències tècniques, potser en un àmbit o en un altre, però sí
has portat una família fins ara. Imaginem una dona d'una certa edat, doncs, que busca feina després de que els seus fills ja siguin més grans. O no tinc... doncs, sí, has portat la família, per tant, has tingut cura de les criatures, potser has tingut cura dels teus pares, potser no, segur. Has portat la cuina, la casa, l'economia domèstica, per tant, això són competències també. Per tant, aquesta idea de ser capaços d'intentar transferir les competències d'un àmbit en un altre és la clau del joc. Del joc que busca apoderar les persones davant del mercat de treball. Primer les hem d'identificar, i amb això jugarem ara, i aquestes són una mica les eines que jo vull donar. Hem d'identificar-les, perquè si no parlem tots el mateix, però ara hi arribarem. Però primer hem d'identificar per poder pensar en transferir, per passar-les d'un àmbit informal a un àmbit formal. En el cas d'una feina estaríem parlant d'un àmbit formal, però si parlem de com transferir una experiència al voltant d'això, de l'àmbit domèstic, doncs diríem que hem de primer identificar-les, aquí som una lletra, però bueno, hem enllevat l'esquema amb la lletra, però transferir-les i ser capaços d'experimentar què significa. Aquesta seria una mica la idea del valor que donen les competències transversals. Per tant, una persona ha de ser capaç de ser conscient i d'identificar el seu capital competencial. Per tant, no existeix la persona incompetent. Això també és important, també forma part d'aquest valor del concepte. No hi ha la persona incompetent, completament. Algú li pot fer més falta adquirir o treballar unes competències que les necessita en un àmbit i que no les té. Això és més que possible i això juguem. Però incompetent no hi ha ningú. A la vegada, dins de les competències transversals, i per acabar d'entendre aquest model, doncs el mateix model EASFL que ens porta a sud cap aquí, doncs ens marca tres grans grups. I això també és important perquè ens ajuda a entendre això que deia del valor. Les competències transversals són importants perquè ens marcaran tres funcions necessàries per enfrontar-nos a la realitat. Una és identificar.
una definició, vale? De cada una d'aquestes competències. De diccionaris n'hi ha més d'una, evidentment. Però és important decidir-se per un quan un vol fer un treball personal, un treball personal sobre les seves pròpies competències, n'ha de buscar un i decidir quin li agrada o començar per un, però en tot cas, per molt que hi hagi petites diferències, doncs els diccionaris, n'hi ha uns quants que són els que més coneixen. Anem a veure algun. Vale? En aquest cas, per exemple, i ara veurem quin és, doncs jo he fet servir les definicions d'un d'ells. En aquest cas és un de la Diputació de Barcelona, després el veurem, però per exemple aquí en paper en tinc un altre, diccionari normatiu de competències transversals, i finalment també hi ha diccionaris en línia. Diccionaris en línia que també els veurem. Si anem a un diccionari i busquem què significa aquesta definició d'una competència, doncs donar una definició. A vegades les definicions són una mica aspres i costa veure-t'hi representat en una definició com aquesta. Hem dit que l'autoconeixement és important i ens diu que és la capacitat de tenir una representació realista de la pròpia personalitat a nivell cognitiu, emocional... Bueno, les definicions a vegades són aspres i un diu, jo tinc un autoconeixement, costa. Aleshores, tots els diccionaris afegeixen el que en diem elements de la competència. Quines coses jo sóc capaç, jo haig de ser capaç de pensar que realment sóc capaç de fer o no. Vale? He observat, cercat, trobat evidències sobre la manera particular, conec, podria definir una mica la meva manera de pensar, de sentir. Vale? Tinc evidències, aquesta idea de trobar evidències anirà sortint contínuament. Una competència és, ja ho hem vist, uns coneixements, unes habilitats, unes actituds posades en marxa en una situació concreta. Per tant, quan nosaltres hem de, i ara seguirà sortint, quan nosaltres parlem de com ens podem situar respecte d'una competència, hem de tenir una evidència, hem de pensar, per això és important l'autoconeixement, hem de pensar en una situació a la qual hem viscut que vam posar en marxa aquesta competència. Això és l'evidència. Exercitar, hem reconegut l'estat de les diverses intel·ligències que componen el mapa mental personal. Tota aquesta història de les competències, abans no ho he dit, hi ha una font, que justament és d'aquí de l'Autònoma, un estudi sobre les competències en el marc de l'educació superior, després hi arribarem i us l'ensenyaré, però que parla, per exemple, de l'origen del concepte de competència, hi ha un treball molt ben fet, on hi ha tota una etimologia del concepte, que parla, per exemple, de Chomsky, de quan Chomsky comença a parlar del concepte de competència lingüística. També hi ha l'altre, també hi ha Goleman, Daniel Goleman, i les seves intel·ligències emocionals, la seva intel·ligència emocional, és també una de les altres, dels altres referents d'aquest model. No estem parlant només d'una sola intel·ligència, per tant, jo sóc capaç d'entendre que n'hi ha de diverses i a la vegada sé situar-me entre elles en quina jo m'hi trobo millor, o en quines m'hi trobo millor. Això són els elements de la competència. Allò que et vol ajudar a trobar-te. Hem identificar competències que es posen en joc en la realització d'una àmplia varietat d'activitats de la vida quotidiana, hem dit abans, i tornarà a sortir, és una de les tècniques, és una de les, a la vegada, un dels elements a tenir en compte. Vaig passant perquè anem de pressa, d'acord? Em sembla bé? Doncs mira. Perquè n'hi ha, veieu? N'hi ha. N'he escollit només dos, no us posaré, perquè si hi ha 25 competències, imagineu que els diccionaris acostumen a ser gruixudets. Aquí sí que hi ha una idea important. Quan parlem d'autoconeixement, jo puc autoenganyar. És fàcil que ho faci. És fàcil. Per tant, la pregunta de com em veig a mi mateix, però també com em veuen els altres, és important. Jo m'haig de preguntar com em veig, però també haig de ser capaç de contrastar amb els altres si allò que jo penso que pot ser una evidència és veritat o no és veritat. Veritat o no. En tot cas, ser capaç de matitzar-ho, contrastant amb les persones que tinc al voltant.
sigui qui sigui, sigui la teva parella, sigui el teu company o companya de feina, sigui qui sigui. Vale, aquesta seria una altra, la d'adaptabilitat. Com que aquesta hi tornarem, passo més de pressa. Vale? Però són les dues que havia escollit. Eh? Una forma part del primer grup, el de la diagnosi, i l'altra formaria part de l'estratègia. Vale? Per tant, de l'últim grup, el grup de competències d'afrontament. Seria la capacitat per crear i aplicar respostes constructives, eficaces, positives, davant de situacions canviants. Tornarem sobre aquesta idea perquè bueno, perquè és potser una d'aquelles competències que més es valora actualment. Aquesta també tindrà tota una sèrie d'elements, els que he posat aquí i alguns més, doncs que ens ajudarien a acabar de veure si realment jo sóc o no sóc una persona que posa en joc, que sóc adaptable, que m'adapto, que si tinc una bona disposició vers el canvi, etc. Sóc capaç de buscar solucions davant de situacions noves, busco mecanismes per desenvolupar competències... Ja tornarem. Deixem-ho aquí, ho passo. Aquí hi ha tres diccionaris. Aquests tres diccionaris, el que hem vist, aquestes dues definicions, venen d'aquest d'aquí. L'eina d'identificació per al desenvolupament de la competència social. És una feina de la Marta Colomer i l'Anna Flop per la Diputació de Barcelona. Està pensada sobretot per joves, però ja ho deia abans, que realment el plantejament és aplicable a persones d'una certa edat. Jo en aquest moment treballo gestionant un programa del SOC persones majors de 30 anys i faig servir aquest model i em funciona. Jo veig que les situacions i les no caminen. No? I té dos grans espais, dos grans materials, el directament dirigit als joves i el dirigit als professionals. Aquest, el de ECAS són les entitats catalanes d'acció social, és aquest equip, és un altre treball també dirigit per la Marta Colomer, amb tot un grup de persones de diferents entitats d'acció social, del món social, que també busquen doncs, generar un diccionari. Ara en veurem algun tros. I finalment hi ha el de la porta 22 i també us he afegit una autoavaluació de competències. Hi ha diverses tècniques o eines, perdó, que permeten aquesta autoavaluació de competències. Algunes són eines online i d'altres no. En tot cas és una feina, és un treball personal, que ja ho veurem, doncs cal anar fent, ja ho veurem, que no es resol només en un dia fer servir una eina online. Aquest és un tros, i això d'aquest que us tinc aquí a la mà, aquest és un tros d'aquest diccionari, el d'ECAS, ja ho diu aquí dalt. Vale? Tots aquests diccionaris també ens generaran després, perquè primer vaig identificar una sèrie d'elements, vaig a pensar unes competències, després anar a veure els elements. Jo m'identifico amb aquest, trobo evidències, situacions que em permeten pensar que sí. Aleshores, després haig de veure que cada, evident, això és molt evident, cada competència jo la puc tenir en un grau més alt o menys. Això no és una cosa de sí o no, és una cosa que té una certa gradació. En aquest cas ens posen fins a 5. Vale? Fins a 5 elements, o sigui, fins a 5 graus d'assoliment d'aquesta competència. Perdó, dic 5 i volia dir 4. El que dona 5 és el del porta 22. Intenció, regularitat, eficàcia o eficiència. Davant de cada una de les coses, doncs, de cada una de les elements, jo puc dir, doncs, he tingut la intenció. Bueno, és com a la vegada, sempre, mai, és el mateix, d'acord? Ho faig sempre, ho faig a vegades, no ho faig mai, sí? És el mateix, d'acord? Cada una d'elles, en el diccionari, també tindrà petits elements que ens ajudin a situar-nos. Vale? Per tant, evidències d'execució. Vale? Ah, sí, perdona, ho he tornat a... El 5 és aquest, el que dona 5 elements. N'hi ha altres que em donaran 4, però aquest em dona 5, del baix fins a l'excel·lent. Si jo haig de buscar evidències d'execució de la meva capacitat d'adaptació, en aquest cas buscant un criteri, per tant, allò que...
de la ment el tinc boig, potser l'haig de treballar. Ara parlarem de si això es pot treballar o no. Si, en canvi, tinc una actitud oberta al canvi, potser no estic a l'excel·lència encara, però tinc un nivell alt d'aquesta competència, d'aquest element. He trobat una evidència. Després falta la situació. Quina situació podria ser? Alguna que m'ajudi a veure que vaig ser capaç d'integrar els canvis progressivament amb la possibilitat que altres feines es vegin afectades. Bé, jo m'he trobat en una situació així. O en una com aquesta. M'ha tocat incorporar els canvis si no tinc més remei, perquè arriba un moment que, escolta, ho vaig a fer, doncs ho faig. M'ho han dit quatre vegades, a la cinquena potser té conseqüències, que ho faig. No, estàs en la banda baixa d'aquesta... Vale? Aquesta és una mica la idea de que el diccionari no només hi ha la definició, hi ha uns elements, i després d'aquests elements que t'han d'ajudar a entendre i a situar-te davant d'aquesta definició, doncs hi ha una gradació de graus d'assoliment d'aquella competència. Va? Aquest és un diccionari de competències, així com hi ha aquests en paper, bueno, en PDF, i també teniu els enllaços als PDFs, així com hi ha els PDFs. Aquest és online. Va? Això és Barcelona Activa, potser és l'òrgan de promoció econòmica més potent en aquest, aquí a Catalunya, evidentment, és el de l'Ajuntament de Barcelona, i ells van fer realment un dels diccionaris de competències, que si veieu aquí ja no ens diuen competències transversals, en diuen competències clau, però això és igual, estem parlant del mateix, doncs potser més complets i a la vegada fàcils de consultar. Entrem un moment només perquè veieu... Se'ns obre i veiem que doncs, hi ha una sèrie allà a la dreta, hi ha una sèrie de competències que les puc tenir per ordre alfabètic o per categories. Veureu que aquestes categories ja no són exactament les mateixes que hem dit. Ja no estem parlant de diagnòstic, d'afrontament, de relació. Bé, és igual. Aquí cadascú fa el que vol, però estem parlant del mateix. És el mateix model. Han decidit que necessiten separar-les d'una manera diferent i que per ells és més... Bueno, per ells jo ho faig servir. Quan a mi em toca fer un pla de formació per a una persona que participa al programa, doncs jo vinc aquí. Jo vinc aquí i això m'ajuda a veure de seguir el què. Ja veureu per què. També veiem que hi ha... Abans m'equivocava, perquè és aquest el que té quatre nivells. En aquest cas estem a iniciativa, però podríem anar a buscar qualsevol altra, autoconfiança, autocontrol, veieu aquest paquet d'aquí, o el paquet de gestió a l'equip, lideratge, treball en equip, si anem en el de treball en equip, doncs veurem que hi ha una definició, i després hi ha una sèrie d'elements, i sobretot ens dona quatre punts, els elements ens els separa per quatre graus d'assoliment. El primer seria que mostra un interès i predisposició per treballar en equip. Això es dona per suposat avui dia. Per tant, em marca una sèrie de coses. Un segon grau seria coordinar i compartir informació amb els membres de l'equip de manera proactiva. Promou i genera la participació i la col·laboració. Això ja és un grau alt d'assoliment. I desenvolupa l'esperit d'equip. Aquest potser seria més difícil d'entendre, però diu què fem. Fa accions per desenvolupar un ambient de treball amistós, resol conflictes, defensa l'identitat, la bona reputació del grup enfront de tercers. Això és un diccionari de competències que, a més, té la gràcia que està relacionat amb els oficis i els nivells, o sigui, amb els perfils de treball. Aquesta web és el Porta 22. Tenim la persona, per una banda, estàvem aquí a la idea de persona, interessos, tal, i les competències clau, però podríem anar a mercat. Els dos àmbits estan relacionats, i això és molt interessant perquè et permet que si tu estàs, per exemple, tant és quin sigui, benestar i imatge personal, doncs hi ha una certa definició
hi ha una sèrie d'ocupacions, de perfils, vale? Llavors si en busquem una, que podria ser el que fos, monitor, monitor de pilates, doncs molt bé. Què cal? Quines competències transversals caldrien per fer de monitor de pilates? Bueno, és interessant, no? Ens ho hem de plantejar si volem fer de monitor de pilates o no. Vale? Per tant, ens dona una sèrie d'idees sobre l'ocupació, una descripció, unes tasques amb les quals et pots trobar, i ens diu, què necessites? Oh, hi ha una formació reglada, per tant, hi ha unes competències tècniques, vale? Que formen part d'aquesta formació, hi ha una sèrie de requisits específics, poden haver-hi, vale? Però també hi ha unes competències clau. I com ens diu aquí, el pensament analític, la iniciativa, la comunicació, la flexibilitat i gestió del canvi, el lideratge i l'orientació al client serien les que ens marca, en aquest cas, la gent de Barcelona Activa en relació a aquest perfil laboral. Vale. Bueno, però ens marca nivells, nivell 2 o nivell 1 d'orientació al client. Bueno, això és el que hem vist abans. Si marquem aquí, i això, la gràcia dels links és aquesta, podem anar a orientació al client nivell 1, què significa? Hem tornat al diccionari de competències clau i veiem que l'orientació al client, hi ha la seva definició, i ja ens marca, amb l'ombra aquesta, ens marca el nivell 1. Vale? Per tant, un nivell 1 d'orientació al client és mantenir una comunicació fluida, etc., vale? Respondre preguntes, ofereix al client informació, dona servei... Aquesta és la definició. És un diccionari més. Tornem a la presentació. Si teniu alguna cosa, me la dieu, eh? Vale? Les podem treballar, les competències. Abans, hi havia una afirmació que ho posava en dubte. Sí, jo crec que sí. Vosaltres no sé què heu pensat llavors, però en tot cas les competències les podem treballar. Vale? Aquesta és una foto d'un taller doncs, amb joves, evidentment són joves, i estan fent un taller en el qual treballàvem temes de competència, treball en equip. Vale? Rejugàvem amb una pilota de tenis, però l'activitat, la dinàmica, el joc, perquè al final era un joc, ha de tenir dues coses claus. Una és que has de poder explicitar què anem a fer, ha de poder quedar clar què fem, i després hi ha de poder haver l'espai necessari per reflexionar sobre allò que hem fet. Finalment, faltarà un altre element important, sempre que treballem en competències, és que ja que posem en situació unes competències, necessitem també observar-les. Per tant, el paper de l'observador o l'observadora és necessari. Cal que hi hagi un observador. O un observador. Aquell que condueix l'activitat molt sovint no pot estar a sobre de... No és necessari que sempre hi hagi dues persones, però en tot cas el rol, que no és sempre una segona persona, però el rol de l'observador hi ha de ser. Com es treballen les competències? Bueno, sobretot amb dinàmiques de grup. No sempre de grup. Això és la proposta que es fa en aquesta eina d'identificació que abans hem vist com a diccionari. Us deia que tenia dos elements, el dels joves, que és el diccionari, i les propostes per treballar les competències pels professionals. Aleshores, dinàmiques de grup, n'hi ha moltes, tots n'hem fet alguna, però és una de les tècniques més clares a l'hora de treballar competències. Si diem, torno a dir-ho, que és posar-se en situació, també hem de posar en situació. O sigui, parlar-ne com fem avui no seria ben bé treballar competències. Una cosa és que puguem entendre el model, etc., i l'altra és que les estiguem treballant. Vale? Per treballar competències, doncs es proposen unes dinàmiques. N'hi podria haver moltes més. La major part són grupals, també n'hi ha algunes que tenen un component individual. Per exemple, la de treball en equip i els quadrats, doncs és una dinàmica grupal que, a més, s'ha treballat també en molts altres temes, que és aquella en què intervé la negociació, a vegades parlant, a vegades sense parlar, intervé la negociació.
dinàmica de grup, és un camp de dinàmiques de grup, però on se'ns demana exercitar un rol. Aleshores, una, per exemple, que se us ha posat aquesta imatge, una de les que es fa servir més i es treballa sobretot per la part d'estimular la creativitat, és la dels 6 barrets per pensar. Aquesta és una dinàmica en la qual es demana als grups que cadascú posi un barret d'un color diferent i cada grup ha d'exercitar un rol. Aquest barret blanc li tocarà pensar respecte a una situació que tu planteges de forma analítica, proporcionada a les objectives. És igual el que ell pensi, o ella pensi. El que ha de fer és el que li marca el seu barret. Actuar, en canvi, el vermell és el que actua emocionalment. Això genera una situació que, evidentment, com deia abans, hem d'observar. Hem d'observar què passa i li hem de poder tornar, en el que se'n diu la devolutiva, li hem de tornar al grup doncs, una sèrie de reflexions que ell també pugui fer. El grup, em refereixo, un grup de qüestions. Seria una altra tècnica. Bé, ara ja toca un altre vídeo, així que callo un moment. Aquest és un altre vídeo, que és una altra manera, per això hem començat amb aquell, és una altra manera de treballar amb ciències. De vídeos de dibuixos animats n'hi ha de meravellosos i aquest és un d'ells. Tornem una mica enrere perquè una de les tècniques que us he dit i que
que és interessant i és una eina que jo us invitaria a fer-la servir és fer el nostre mapa de competències. És una manera de rescatar i analitzar activitats laborals, lleures, esportives. Jo crec que si l'exemple del bàsquet està claríssim, no? Jugar a bàsquet ajuda a desenvolupar competències de treball en equip. Jo crec que ningú diria que no, perquè és un joc d'equip i justament doncs la idea de transferir competències d'un àmbit en un altre queda claríssim, bàsquet i qualsevol joc d'equip. Doncs, aleshores, com ho fem això? Doncs, el que se'ns demana és que siguem capaços de descriure què fem i com. Bueno, aquesta és la idea del mapa. Val? Hi ha eines concretes com és mapalaboral.org, torna a ser la Marta Colomer i l'Anna Flor a través de, també d'aquesta. És com un desenvolupament del diccionari que hem vist abans en forma d'eina online, que és mapalaboral.org. Aquí, pensant en el jovent, que el torno a dir que és vàlid per tothom, doncs se'ns demana que pensem una activitat, que fem sovint, com la fem i que siguem capaços de, diguem-ne, separar-la en petits, de desgranar-la en petits, diguem-ne, fer un minutatge gairebé d'allò que fas per anar veient quines de les competències que hem anat veient en els diccionaris estem posant en marxa. El mapa laboral és aquesta, això és la pàgina web del mapa laboral d'aquestes quatre parts, que si ens fixem tornen a ser el mateix que hem dit del model, perquè elles segueixen aquest model igual que abans. Identifica, explora, per tant, coneix el mercat laboral, coneix què fan, això és el mateix que ens ajuda a fer la selecció quan ens diu, tu, a mi aquest perfil m'agrada, vale, d'acord, doncs sí. Tu creus, vés a veure què significa, doncs aquí també. Vale. Decideix, pren decisions en funció també d'aquelles tècniques del mapa i sobretot actua, val? Llavors ara seguim, val? mapalaboral.org. Bueno, és el que hem dit fins ara, val? Estem relacionant situacions viscudes amb la definició de la competència i aquesta idea de l'evidència que ja ha sortit diverses vegades, val? La necessitat de ser capaç de trobar el moment en el qual jo vaig fer aquella cosa. I com vaig afrontar aquella situació? Per tant, com deia abans, no deixa de ser un treball personal. És un treball personal el que estem fent quan ens plantegem la idea de competències i de conèixer-nos, d'autoconèixer-nos en relació a les competències. Una altra manera de treballar, o un resultat de tot això que hem dit, podria ser el currículum per competències, una cosa de la qual se'n parla molt avui dia. Abans els currículums, i nosaltres hi posàvem les titulacions, les experiències, que ho fèiem d'una manera molt formal. Els models de currículums eren una cosa francament formal, que no donava tota aquesta perspectiva, que no t'ajudava a transferir situacions d'un àmbit informal a un àmbit més formal, com el de buscar feina. Per tant, doncs, és important aquesta, o sigui, el currículum per competència no deixa de ser una plasmació d'aquest model. Vale? Quan l'hem d'utilitzar? Bueno, sempre, per què no? De fet, podríem canviar, podríem no explicar segons quines coses i en canvi explicar evidències de les quals realment estem mostrant que som competents en coses concretes. Vale? Evidentment, hi ha d'haver equilibri. Vale? Però en tot cas és molt important quan no en tens d'experiència laboral. Quan no tens gran experiència laboral que puguis explicar, referències concretes, és quan això és més important. Quan vulguis canviar de sector, i això passa, això ha passat en el món del treball, doncs tantíssima gent de la construcció ha hagut de passar a l'hostaleria, per exemple. I aleshores, quines accions podem transferir d'un món a l'altre? Doncs, per tant, i finalment, segueixen això, mostrar els nostres punts forts, les nostres habilitats, etc.
El currículum per competències també té l'altre punt, que és l'entrevista per competències. De fet, la selecció per competències, aquest seria el concepte. Seleccionar per competències inclou idees que hem dit abans, o sigui, seleccionar per competències inclou una entrevista per competències, on des de la perspectiva de l'entrevistador buscarem evidències o conductes significatives, per exemple, en relació a comunicació. Però hi ha una cosa prèvia. Si algú vol fer selecció per competències, que no se n'està fent molta, fins ara era una cosa que quedava en l'àmbit, diguem-ne, de perfils molt concrets de l'empresa, perfils alts, perfils directius, aquí potser sí, ja està baixant, ja s'està fent en altres àmbits, en altres perfils més diguem-ne, intermitjos o inclús baixos, però el que pressuposa per la banda de l'empresa és que tu has descrit també quin és el perfil, quines són les funcions, quines són les competències que vols que aquella persona que busques tingui. Si no ho has fet, això no funciona. Per la banda de l'entrevistador, en el cas de l'entrevista, buscarem evidència respecte a això en la persona. Per tant, si la persona ha fet el treball anterior, el treball personal, de fer-se el seu mapa o de treballar-se l'autoconeixement i conèixer els seus punts forts, podrà enfrontar-se aquí o no. En aquest cas, doncs, això és molt evident també, per això també he posat aquesta, doncs, buscarà si estructures el teu missatge de forma lògica i amb claretat, bé, tens una evidència en aquell moment de l'entrevista. Transmet seguretat durant la seva argumentació, sap comunicar o transmet una situació complexa de forma simple, està acostumat a compartir, bueno, en reunions i en altres situacions afins aporta la seva opinió i sap escoltar. Aquesta en l'entrevista no la podem veure. Fa referència a una situació en la qual no hi som. Per tant, tu has d'haver fet aquest treball personal per poder explicar una situació. Preguntes per detectar. Perquè clar, la història és, bueno, si jo vull saber això, quina pregunta li faig per detectar que, quin és el seu grau d'assoliment respecte a aquesta competència. Però com aconsegueixes que la resta de persones entengui el que vols comunicar, quines estratègies, quines són les dificultats més rellevants amb què t'has trobat, descriu una situació per transmetre una idea difícil on hagis hagut de transmetre-la, com prepares la teva argumentació, com t'assegures que els altres t'hagin entès el missatge. Són preguntes que ens podríem trobar i que si no les hem pensat, doncs no tindrem resposta. La selecció per competència respon, i això ja entraríem també, bueno, seguim una mica més, però ja entraríem en el debat, respon una mica al paradigma del món laboral en el qual ens trobem, que ha canviat, que hi ha un canvi continu, la necessitat d'adaptació, i que aquesta doncs, fa que hi hagi doncs, això, un model, necessàriament canviï el model de gestió. ¿Vale? Estem buscant persones polivalents, estem demanant mobilitat funcional, inclús mobilitat geogràfica, la gestió per competències proporciona un enfocament diferent al que teníem fins ara i, diguem-ne, sobretot trobem que pot estar més centrat en les persones. Aquí, per exemple, doncs ens trobaríem que inclús podríem arribar a treure el nom del currículum. Per què no? No tenim per què dir-li si ens diem Gaspar o em dic Mohamed. El que hauria de poder és mostrar les competències que s'adiguin a les de l'oferta a la qual m'estic dirigint. Bueno, això també és un esquema manllevat d'una presentació d'aquesta noia, de la Marta Zaragoza. És una mica les organitzacions empresarials, què estan canviant? Què busquen en aquest model competencial? Si hem parlat des de la perspectiva de la persona, doncs des de la perspectiva de l'empresa. Les competències són un recurs que pertany a les persones. Per tant, buscarem que ens aportin el màxim. Ajustarem l'organització, treballarem de forma eficient, situarem les persones i els seus bagatges a l'eix central. Bueno, això pot permetre treballar millor la motivació o el compromís. No seleccionar en base a factors personals, que és el que acabo de dir ara, per tant, podríem arribar a treure el nom
En algunes situacions és necessari. De fet, en països anglosaxons és així. A Londres, o sigui, a Anglaterra, tu reps un currículum i no saps si aquell senyor serà indi o no, o serà anglès o serà portuguès. Vale? No prioritzar les competències tècniques. Aquestes les poden venir després. Són necessàries, i tant que són necessàries, però no tenen per què ser prioritàries. Podem prioritzar competències transversals. Evidentment, com he dit abans, per fer una selecció per competències, perquè el model de competències entri de ple dins de l'empresa, cosa que en el nostre país doncs, no és encara una realitat completa, sí que hi ha gent fent-ho, però no tothom, doncs cal definir els perfils professionals, tenir molt clar quines competències demano a la gent que treballa amb mi. Perquè també quan posen ofertes a empreses petites, et diu que sigui trempat o trempada. I això de moment, doncs bé, doncs hauríem d'haver fet una feina. També li hem enllevat aquest altre esquema on torna a sortir que cal una definició dels llocs de treball per competències, que això permetria una selecció per competències, conèixer millor un cop a dins l'avaluació de les competències, perquè, per exemple, una cosa que es diu és l'empresa contracta per competències tècniques, per tant, per un currículum o una titulació, et contracten per això, perquè veuen això, i diuen, vale, aquest, però després et fan fora per competències transversals. No has sigut capaç d'adaptar-te a la feina, no has estat capaç de treballar en equip, o sigui que es diu que es contracta encara per competències tècniques i en canvi s'acomiada per competències transversals. Per tant, treballem-ho i avaluem-ho. Per tant, això donaria llocs a plans de formació i, bueno, i evidentment, si exigim, i ara veurem què exigim, doncs també hem de compensar, hem de pagar, hem de remunerar, vale? Si les competències les remuneren o no. Vale? Bueno, hi ha també tota la idea de les competències per a l'emprenedoria. Jo ho passaré de pressa, però perquè em serveix també per introduir una cosa, una altra cosa. He agafat aquí una referència que és Aprendre a emprendre. Aquest va ser un treball interessant que, a més, no estava basat només en l'emprenedoria, és un concepte més ampli. Ser capaç de... Serien les set, si no m'equivoco, competències, capacitat per configurar la identitat, per reflexionar i assumir la responsabilitat i les conseqüències, per transformar idees en actes. És interessant aquesta formulació. A vegades tenim idees però no les aconseguim aterrar. Capacitat per planificar i gestionar. Capacitat per generar canvi i innovació. Creativitat. Bueno, aquestes cinc, però aquí se'n donen més. Vale? Aquí hi ha la font, que és aquest Aprendre d'Emprendre. És un treball en què hi ha José Antonio Marina i hi ha altra gent i que es va publicar l'any 2013. Autonomia personal, lideratge, innovació i habilitats empresarials. No es veu gairebé, no? S'ha desdibuixat. Però tornen a ser les mateixes formulacions que hem vist abans. Penseu que hi ha agrupacions diferents, però les formulacions, les definicions de les competències s'assemblen moltes. I això em permet dir que, i si volguéssim una economia diferent, i si realment volguéssim transformar el model econòmic, hauríem de pensar en unes competències diferents? Sembla raonable, no? Si no canviem la manera d'afrontar les situacions, no transformarem. Si recordeu al principi, hem dit que en la definició d'ensenyament hi havia aquesta voluntat de transformar. El saber fer, el voler fer, el transformar. Bé, aquest és un mapa de les competències per l'emprenedoria cooperativa. Això forma part d'un treball de la Federació Catalana de la Federació Cooperatives de Treball de Catalunya i aquí ens diu, vale, fins ara hem dit una actitud emprenedora, d'acord,
Hem vist ara una sèrie de competències que ens marcava José Antonio Marina i companyia en aquell... Vale. Però si això és per una economia mercantil capitalista, però i si volem treballar uns valors cooperatius i volem fer-ho diferent, haurà de ser diferent. Per tant, quan parlem de lideratge, i és una de les competències de la qual s'ha abusat moltíssim a nivell de discurs, com ha de ser el líder, és una cosa que ve de lluny, la psicologia social i d'empresa, com ha de ser el lideratge, doncs en aquest cas estaria parlant de lideratge col·lectiu. Si volem treballar de forma assembleària o volem treballar de forma col·lectiva i democràtica, doncs hem de posar per sobretot la responsabilitat, el compromís, la capacitat de consens o l'empatia i generositat a l'hora de prendre decisions. És molt diferent. D'altres poden assemblar-se a les que hem vist abans, la motivació de l'emprenedoria, la proactivitat, entusiasme, iniciativa, o l'orientació al mercat, que també la idea de l'empatia amb els clients potser és una mica diferent a l'orientació al client. Avui dia tothom que treballa de cara al públic ha de tenir orientació al client. Això és com un dogma. Vale. Què significa? En aquest cas estaríem parlant d'una empatia amb el client, vale? Una identificació d'oportunitats, etc. Vale? Era només per dir si realment volem treballar de forma diferent, també hem de posar en joc competències diferents. Em refereixo a sortir una mica del model econòmic neoliberal en el qual vivim. I en el qual s'emmarca l'emprenedoria, també. L'emprenedoria com una activitat econòmica. Vale. Jo ara sí que ja voldria que també poguessin participar, però abans se m'ha acudit que valia la pena per poder discutir quines són les competències transversals que més demana avui dia l'empresa. Doncs mira, la setmana passada els nois d'Economia i Empresa de Catalunya Ràdio, que fan aquells petits, aquelles càpsules de 3 minuts, a Catalunya Informació, tots parlaven d'això. I he pensat, oh, doncs potser que ho escoltem. Va? Escoltem 3 minuts i ens ho plantegem. Va? I així jo callo i sentiu el món. L'anunci també toca. Tot forma part de la ràdio. De fet, el... Això és ràdio. Va, som-hi. Saber adaptarse, saber entender el mundo.
les empreses més noves assumeixen que molts treballadors ja estan de pas per aportar i marxar i que les altres s'esforcen per oferir un salari emocional que augmenti l'orgull de pertinença de l'empresa i retenir el talent. Poder ser capaç de desenvolupar-se personal professionalment en diferents àmbits. I aquest és el que més se clava a l'hora d'emocionar, és un tema de flexibilitat. Jo crec que l'adaptació, ara dieu vosaltres, però que l'adaptació, l'adaptabilitat, la capacitat d'adaptar-te, és realment una de les competències que avui dia més ens demanaran. Una altra cosa és que ens hàgim d'adaptar a ser directors de producte d'aquesta empresa, com ens ha dit aquest cap, o que aconseguim una feina convidant el jefe a un cafè i tal. Jo penso que això no està a l'abast de tothom i que d'alguna manera l'adaptabilitat no és només això. Però sí que és cert que ser capaços d'adaptar-nos a diferents contextos serà una de les coses que més ens trobarem. Potser, això, no serem director del producte de no sé quina empresa, però en tot cas, sigui la que sigui, ens trobarem que ens cal de posar en marxa estratègies diferents en moments diferents. I això és una de les diferents, forma part d'aquesta adaptació. Si voleu, comenteu vosaltres què us ha semblat el model, si us veieu en cor d'aplicar-vos a vosaltres mateixos, de fer mateixes, de fer aquest treball personal. Jo us volia també dir dues coses abans. Jo penso que aquest treball personal és molt important, però no és una cosa puntual, ni és una cosa ràpida, ni és una cosa, diguem-ne, o sigui, no és puntual perquè la pots fer un dia però l'has de tornar, no n'hi ha prou amb deixar-ho fet. No és ràpida perquè, diguem-ne, exigeix de nosaltres, exigeix un esforç, i prou, o sigui, personal i de temps, però en tot cas ens permet, si seguim el model, doncs tenir una definició de nosaltres mateixos en base a les competències que ens pot ajudar molt en situacions concretes a banda de conèixer-nos. Tinc una pregunta. I tant, i tant, i tant. Un cop fer l'exercici, diguéssim, de coneixença i de quines competències tens i quines no tens, quina seria com la millor manera de presentar-les? Explícitament dient, mira, jo sé que sóc una persona amb lideratge, amb compromís amb el que m'agrada, o explicant coses teves que et donin a entendre
la teva capacitat. Per exemple, en això que estigui, m'he ficat de cap de colla. Vol dir que t'agrada millorar, t'estàs compromès, vol dir, o que és millor en quines circumstàncies, en quines situacions, de cara a mostrar que tu com ets o què és el que vols que sàpiga. En tot cas, has de fer, o sigui, això és el primer pas és veure qui tinc davant. O sigui, quina oferta m'he presentat, què demanava l'oferta, i aleshores veure quins... Havent valorat els meus punts forts, que pot ser aquest, la meva capacitat d'organització, de treballar amb persones, i llavors l'evidència és que fa tant de temps que sóc el cap de colla en una colla castellera. No és qualsevol cosa de Castells, tothom ho entén, i per tant, això és l'evidència. O també l'evidència podria ser elaborar una mica més què significa muntar, no ho sé, un castell, un 3 de 7 o un 4, el que sí. Vale. Aleshores, com ho explico això? En el currículum hauria de poder dir que jo considero l'organització del treball amb les persones, doncs d'equips de persones, doncs un dels meus punts forts. Ho hauria de poder dir. Primer hauria de pensar, té sentit de cara a l'oferta que m'estic presentant? Va, llavors, si no el té, doncs ho poso en el currículum. I ben amunt, i ben posat, i que es vegi acompanyat d'altres, d'altres punts forts. Va. I llavors em guardo l'evidència, que aquesta és més difícil de posar en el currículum, si no acabaries fent una espècie de novel·la llarga, que també és un altre dels criteris, hem de ser curts avui dia, una pàgina només. No? Llavors, com ho fem per fer només una pàgina? Però, doncs hem de trobar, a vegades es posen, i si us heu fixat els models, doncs hi ha organització i treball en equip, i llavors hi ha unes estrelletes a les quals tu t'autovalores, això hi ha models, doncs serà així, tu veus, doncs, si creus que realment és la forta, 4 sobre 5, 5 sobre 5, perquè realment sóc així de... Bé, això ja potser és abusarat, però bé, doncs va, 4 sobre 5, ja ho has posat. Ara, quan arribis a l'entrevista, has de tenir història clara, explicada, vull dir, ben argumentada per poder-la explicar. Per tant, són dos moments diferents. Marcar-la al currículum i tenir-ho ben treballat per poder-ho treure a l'entrevista. Encara que no t'ho demani. O sigui, trobar la manera de dir, explicar-li si és això el que tu creus, que és... Digues. O sigui, l'adaptació, la flexibilitat poden estar molt ben valorades, però per una banda s'han de remunerar quan això implica, doncs, segons quines situacions de treball, i per altra banda, sí, o sigui, hem de tenir un marc. A vegades també, quan dius liderat des de la banda de les persones, o sigui, pensant en les persones, jo diria, doncs, està molt bé perquè ens ajuda a pensar en un moment en el qual la tecnologia està hipervalorada i en el qual és la que fa possible, per exemple, que hagis de respondre segons quin missatge, segons quina hora o des d'allà on sigui, doncs, les persones, això té una traducció concreta, per això aquesta primera part de dir
doncs hem de ser capaços de veure quin context laboral ens estem enfrontant i què ens està demanant, que no vol dir que no puguem ser crítics amb tot plegat. La segona cosa que em dius és la clau, o sigui, tens tota la raó. O sigui, realment l'escola, els diferents àmbits de la formació, ja sigui l'escola obligatòria, ja sigui després la formació professional, o sigui, de fet, jo treballo en temes d'orientació i inserció, però estic inclosa dins d'un espai que en diem l'aula d'hostaleria, on fem cicles formatius de grau mig i grau superior de cuina i sala. L'hostaleria és un sector dur, en tot cas seria un altre tema. Però els estem ajudant, o sigui, estem treballant des dels diferents àmbits formatius, inclòs a la universitat, a treballar les pròpies competències en relació a un treball previ nostre. Hi ha prou orientació al voltant d'això. Jo crec que en aquest moment encara el món de les competències, tot i el que hem dit al principi, que l'espai europeu d'educació superior s'ho planteja, etcètera, i que està inclòs en els sistemes d'avaluació i tal, doncs, jo penso que no hi ha prou formació. O sigui, no hem aconseguit que la formació en general, diguem-ne, doncs, sigui prou en clau de competències. És veritat que a l'ESO, doncs, cada vegada es fan més presentacions en públic, quan jo tinc una filla a l'ESO i una altra a la universitat. Doncs sí, es fan més presentacions en públic del que es feien en el nostre temps, on estàvem asseguts i prou. Hi ha més treball per projectes, d'acord? Sí, treball en equip. L'intenció hi és. El resultat, però, doncs, arribaran, espero. Espero que sí, però és la clau. Aquí a la universitat hi ha una referència que he trobat interessant d'aquí de l'Autònoma. Això són les fonts i els recursos que he utilitzat per aquesta, alguns que ja vinc fent servir de fa temps, però que he anat utilitzant per la presentació. El primer, que ja els hem anat comentant tots, ja els l'Espai Europeu d'Educació Superior és la unitat d'assessorament psicopedagògic de l'Autònoma. És molt interessant aquest treball, és un recull 05, de fet està, em sembla que hi ha posat l'enllaç, tot i que no s'ha posat el blau, m'he marallat amb el Linux i no m'ho he posat en blau, però si no, ara us l'ensenyo perquè el tinc aquí també. És un document fet el 2009. Veieu que també el temps en el qual jo vaig fer un postgrau d'orientació laboral l'any 2001, on vaig conèixer la Fina Rubio i el model de Surt, l'any 2001, fa 18 anys. Això venia de feia uns anys, ells encara anaven amb el document, no en italià, però havia fet una traducció, i aquest document era com el model. D'ençà llavors fins ara, per tant en els últims, això no arriba a 20 anys, és quan s'ha parlat més. Està ple de literatura sobre competències, inclòs a la universitat. Hi havia un altre document que no l'he inclòs al final perquè em semblava que ho complicàvem tot una mica, Universitat del País Valencià, que defineix quines són les competències amb les quals has de sortir de la universitat. Tu has de sortir amb tot això. Ara, realment hi ha activitats que, o sigui, realment ho aconseguim, és un resultat avaluable, observable, és complicat de dir. Estem en el camí, jo diria que estem en el camí. Aquest treball és interessant, ara si voleu el puc buscar en el llapis. En general, què us ha semblat? Algú... És una cosa que ens plantegem quan estem en una situació de recerca de feina. Si no, doncs ho plantegem. És així. Per això no deixa de ser, a vegades, difícil el camí invers. És a dir,
anem a, que s'ha fet a nivell institucional, s'ha fet el Departament d'Ensenyament i ha pensat i té documents molt llargs, cada grau actualment, perquè el decret de Bolonya obliga, doncs ha generat uns documents en els quals s'explica quines són, no sé, aquí m'he trobat algun, per exemple, en relació a dret, o sigui, el grau de dret, doncs també explica quines competències transversals tu has de posar en joc i com les observaran i com les avaluaran, etc. Ara, les inèrcies de la formació i de tot plegat fan que tot això tingui un recorregut encara molt llarg per fer. Jo penso que també hi ha un punt de que en el moment que s'ha de fer la feina hem de fer espai o aquest temps per poder fer això. Jo penso que també hem de trobar espais i temps dintre el món educatiu per poder fer aquest autoconeixement, no? Perquè moltes vegades els currículums estan encarregats o estan tan estructurat que hi ha dificultats per poder fer realment aquest treball de coneixement personal, que és important. Sí, estic de pau, sí. Una reflexió més. Jo diria que, per exemple, és molt important també la idea de transferència. Si jo estic estudiant i he sigut capaç d'elaborar un treball en equip amb altres persones i després de comunicar-lo, d'exposar-lo i a la vegada trobar evidències concretes de com ho he fet i de per què va sortir bé o no, o de per què va sortir malament també, doncs, diguem-ne, seré capaç de transferir experiències en el món de la formació, en aquest cas en el món de la formació universitària, doncs el que serien estratègies de recerca de feina després. I podré posar en valor no només el meu títol del que sigui, d'economia i empresa, del que sigui, sinó que posaré en valor competències transversals que he posat en joc durant els meus estudis. Això és possible. Una altra cosa és, que per tant, la formació, els currículums mostren unes competències tècniques primer, unes competències també transversals, que han de poder ser avaluables, però que finalment no deixa de ser feina teva posar-les en valor en el moment que busques feina. Estem aquí. Els sistemes d'avaluació en l'educació primària i secundària també han canviat molt, les diferents reformes. Jo he parlat un moment de la LOCSE, jo vaig fer el professor a ESO en un moment donat, després ho vaig deixar estar. D'ençà, llavors hi ha hagut diversos canvis. Aleshores, els sistemes d'avaluació també han d'anar acompanyats d'aquesta idea de que és posar en situació, saber fer i a la vegada ser capaç de voler i de transformar les situacions, que és el que finalment hem dit que era una competència. I crear situacions. Si et demanen que ho exposis, doncs t'han posat en situació. Ho faràs bé o ho faràs malament? T'ajudaran a fer-ho millor? Aquesta era una mica la pregunta inicial, no? Realment les estem treballant? S'estan treballant més, jo penso, segons el model que jo us he mostrat, en l'àmbit d'orientació laboral. O sigui, en aquest moment en el que busco feina. I sobretot també amb els col·lectius més vulnerables enfront del mercat de treball. Els altres, diguem-ne, es fa d'una manera més inconscient, menys regulada, menys accions. Ara, arribar a una selecció i trobar-te una selecció personal i trobar-te amb una dinàmica de grup, a mi m'ha passat i realment és una situació que dius, ostres, i ara què haig de fer? Com m'haig de portar? M'haig de portar d'una manera o d'una altra? Què busquen? Si fas tot el treball previ, tens una mica més de pistes per poder-te moure. Al final has de ser tu. Sí, no hi ha més. No? Cada vegada passarà més això. Cada vegada passarà més. Inclús per cambrers, inclús està passant així, en alguns casos. Aquestes seleccions de personal de fires també els han posat en situació, ja han dit, tu sí, tu no, tu sí, tu.
hi ha unes graelles, la idea aquella de l'observador, si n'hi ha un que no fa res, però està observant, està prenent nota, i finalment, tu sí, tu no, però si no he pogut dir res. Però no, t'he posat en situació i he respost d'una certa manera. Això és una part d'una selecció. De res, moltes gràcies a vosaltres.